i veiem amb tristesa, no, amb tristor, com moltes de les planificacions que es van fer en el govern de transformació han quedat arraconades en un calaix i pensem que aquestes són molt rellevants. O sigui que a data d'avui el pla local d'habitatge no s'hagi portat a aprovació definitiva, que s'hagi arraconat el pla de la bicicleta, que el pla de la qualitat de l'aire ni se sàpiga, que no sapiguem novetats sobre el pla d'èxit educatiu i que del pla estratègic d'acció social, per exemple, en una època en la que estem, el màxim que ha fet aquest govern ha sigut constituir en aquests dos anys el Consell d'Acció Social, doncs la veritat és que la nostra valoració no pot ser gens positiva. Fiscalitzar, posar llum, no?, a la foscor. No volem tornar a pràctiques ja conegudes d'aquest Ajuntament en altres èpoques. Per tant, aquesta serà i continua sent una de les nostres grans apostes de feina. És un bon moment, és un moment que és necessari i possible fer un canvi en el govern municipal i per això en aquests dies ens estem emplaçant a parlar amb Podemos, amb Podem, amb Junts per trobar, i amb Esquerra, per trobar l'encaix possible de fer tornar a la ciutat un govern d'esquerres. La Crida és una organització que a l'hora de fer les candidatures ho fem de manera assembleària i participada i això en el seu moment ja tindrà els efectes que tingui. Som una gran organització amb molta gent, amb molta força, molt implicada i tothom és molt valuós i ningú és imprescindible.